Bueno, es veu que neva. Bueno, mira, sí, mira, està nevant. Mira, mira el meu gorrito. Està nevant molt, jo mai havia conduït nevant. Què és, un hot dog de tofu? No. De cale? De seità? De massa de frijoles? Llenties? Cigrons? De què deu ser, doncs? De mig. Com? De què? De carn. Estic intentant buscar Amish. Estem en un motel, un típic motel, rotllo Bates Motel a saco màxim, que té 2 pisos i ens han posat al segon pis. La Valèria està intentant apagar la llum. Però si vols massa callit, Però apaga la llum, no? És que no es pot apagar. Intenta-ho, segur que sí. Fel, que no es pot. Intenta-ho. Que no puc treure el xirrum. Definitivament no l'ha pogut apagar. La veritat és que ens han donat els veïns cowboys, que ens han regalat, que se'ns han fet amics, hem arribat a casa i estaven a la porta. I ara estem fent una carta de donar les gràcies. Valèria, on som? A Chicago, la penúltima parada, no? Decideixo ser feliç, obro el pit a l'imprevist, ja vull veure el que no he vist. Volíem fer com l'skyline de Chicago, però vam considerar que des de moltes zones de la ciutat no es veien i llavors vam decidir fer això. I això es veu des d'aquí, si dones la volta es veu també l'altra mirall, no? banda. Sí. Ja anem a Santa Alegria, estrella de la nit, negra tot el dia. Ja anem a Santa Alegria, estrella de la nit, xineta del dia. Programa del festival de Beloit. Acabem d'arribar a la ciutat de... Beloit. I estem a l'hotel Hampton Inn by Pertany. Hilton. by Hilton. I ens acaben de dir que a l'hotel hi ha Piscina i jacuzzi. coberta. Coberta Jacuzzi també? i jacuzzi. Hot tubs. Llavors, no entenc l'anglès, saps? Decideixo pillar el grup, no donar-me per vençut, sortir de la panxa del bou on no hi neva ni plou i enganxar el vol al que canta el flow. M'arrossega l'aquí i l'ara, ja no sento la desgana, trobo la rumba en la sardana. Però la nostra amiga em diu en plan your husband and you, que m'he quedat en plan husband. Que siguin un la nit i el dia, decideixo ser feliç. I per estil destilo, esperit del que Podria sense I la cagar. caca olora molt malament. la santa alegria, Buscar un arbre que fa sirope de arc. negra tot el dia. Ja anem la santa alegria. Ara ens ho partim aquí, abans del passe de xutbol. Tio, que han vingut 6 persones, cabrón. I don't want to explain so much because I think it's better watching the movie. Hola, ja marxeu. Estem marxant. I l'últim pla del vídeo mentre l'estem editant, tornant. Adéu, Estats Units. Si os ha gustado, manita arriba y